Houghton. 10 segons. Autostar. Sortida. En el primer pas per meta d'aquesta sisena correguda, la primera posició pel número 6, País d'Hostal, seguit de 5, Reson Orange. Primera posició pel número 6, País d'Hostal, i el 5, Reson Orange. En els primers 400 metres de carrera ja fa davant el número 5, Reson Orange, seguida del 6, País d'Hostal, més enrere dels 2, Caix dels Callons. Transcorrida la primera volta, davant del 5, Reson Orange, seguida del 6, País d'Hostal, després dels 4, Pericles, després de les dos, Caix dels Callons, i el nou, Domino Sant. Quan passaran a falta de 1.000 metres per l'arribada, davant del 5, Reson Orange, seguida del 6, País d'Hostal, els 4, Pericles, per l'exterior és el 10, Kepi dels Callons. En el toc de campana, davant ve el 5, Reson Orange, seguida dels 10, Kepi dels Callons, dels 4, Pericles, del 6, País d'Hostal, del 2, Caix dels Callons, i del número 9, Domino Sant. A la recta d'enfront de tribunes, a davant del 5, Reson Orange, seguida dels 4, Pericles, del 6, País d'Hostal, i del 9, Domino Sant. A la darrera curva, a davant se destaca el 5, Reson Orange, seguida del 6, País d'Hostal, i els 2, atenció, ha estat distanciat el cavall número 11, Òscar de Sucé. A la darrera recta, davant del 5, Reson Orange, seguida a l'exterior dels 2, Caix dels Callons, arribada, meta, primera posició pels 2, Caix dels Callons, seguida del 5, Reson Orange, i el 6, País d'Hostal.